llebre molt eixerida menyspreava la lentitud de la tortuga. Quan més animalons escoltaven les seues burletes, més gust tenia de desafiar-la. Senyora Tortuga, vostè tindria l'honor d'acompanyar-me en una cursa per veure qui hi guanya? La tortuga innocent, com la que més, li acceptà el repte. Al dia següent, a l'hora acordada, estaven allí preparades la llebre i la tortuga per començar la competició, envoltades de tots els animals de la muntanya.